AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 2087. Què tal? Bon dia. Des del matí estem mirant el cel. Ahir ja tinguérem algunes senyals que indicaven que anàvem a tindre alguns canvis. De fet, de bon matí està plovent, està tronant a les comarques més interiors del centre de València. També tinguérem ahir alguna plugeta de caràcter dèbil al sud de la Comunitat Valenciana, prop d'ací, al Collà, al Comtat. Arribaren a escoltar-se alguns trons i a caure quatre gotes. Però en principi, avui el dia ha començat amb horatge molt variable. Veig en aquestes imatges, aquesta fotografia que s'enviava des de Gandia, Rafael, Miquel, ahí podem veure la mar una miqueta alterada, fruit d'aixe vent de llevant que bufa els últims dies, i algunes senyals de trons al cel. Ahir passaren alguns núvols, no tingueren cap conseqüència. Veurem en què queda l'evolució dels núvols al llarg de les pròximes hores. A les imatges del satèl·lit Meteosat veiem com hi ha una xicoteta vaguada, una zona d'inestabilitat, que ahir ja donava precipitacions i tronades molt intenses en punts de Sòria, de Navarra. Així tenim com al llarg de la nit els núvols han sigut abundants a la Comunitat Valenciana i com en les últimes hores els núvols més actius, els més compactes, afecten les zones més interiors de València i al llarg de la vesprada han anat traslladant-se cap a les zones més litorals. Podrien afectar, tot i que siga de refiló, la Safor i deixar algun ruixat que sempre seria molt benvingut. Veurem en l'ampliació, en el canal visible, eixos núvols des de primera hora del matí més compactes a l'interior de València, a les comarques més centrals, on en algunes zones ja portem més de 20 litres per metre quadrat. Alternança de núvols i clars al nord, alternança de núvols i clars al sud, i tota aquesta zona d'inestabilitat és el que al llarg de les pròximes hores haurem de seguir de prop per veure què donen en de si. En el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia veurem com els núvols més actius començaven a formar-se a primera hora del matí, ahir tenen l'hora al voltant de les 8 del matí, a les zones més interiors, a la vall de Cofrents Allora, en punts de la comarca de Serrans, inclús la zona de la Foia de Bunyol, i després d'aixòs núvols, els nuclis més actius anaven a constant-se cap a la zona de la Ribera. Al llarg de les pròximes hores, lentament, tot i que vagin desfent-se, aniran a constant-se a les zones més costaneres. Pel que fa a les precipitacions de les últimes hores, de moment concentrades, les zones centrals i interiors del sud de València, vora 23 litres per metre quadrat portaven a Cortes de Pallars, al voltant de 14 a Teresa de Cofrents o a Allora, 12 litres per metre quadrat a Cases del Río, d'ahir passem als 9-10 litres de Domenyo, precipitacions al voltant de 3 litres a Requena, a Xelva, a Xiva, 2 litres a Montserrat, 4, 5, 6 litres, perquè són quantitats que a hores d'ara van incrementant-se, a Énguera i en les zones més pròximes a la costa, 1 litre a Serra i també 1 litre a Manises. Veurem com queda al final de la jornada aquest registre de precipitacions. Les temperatures mínimes no han patit massa canvis, valors els més baixets al voltant d'aixòs 6 graus de Vistabella, es 9 de Mut, la resta de zones de l'interior entre els 12 graus de Villena, Estretxe d'Alcoi, de la Font de la Figuera, de Cofrents, en Dutiel, es 14 de Xelva, cap al nord trobem 10 a Vilafranca, 13 a Morella o 12 a Xer. I en punts de la costa, a les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 20 o 21 graus, que hem tingut de temperatura mínima a Torrevieja, Benidorm ha sigut 20 graus, 19 graus a les capitals. Així a la Safor, les temperatures han quedat més o menys com els últims dies, les més altes al voltant d'aixòs 19 graus d'Oliva de Gandia,
18 graus ha sigut la temperatura mínima de Tavernes de la Valldigna, també de la Font d'en Carròs, 17 graus han tingut a Benifairó i 13, la més fresqueta, com és habitual, a Barx. La previsió per avui i per als pròxims dies la detallem en un minut. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La previsió meteorològica per acabar el mes de maig, per donar la benvinguda al mes de juny, marcada per la inestabilitat a les zones del nord de la Comunitat Valenciana. Una volta han passat les tronades, sembla que demà hi tenim aquesta línia d'inestabilitat, de les pluges de les últimes hores, un centre de baixes pressions just al centre de la península i sobretot hem de fixar-nos en la cua d'aquest front que arranca des d'Escandinàvia i que demà de vesprada podrà fer créixer núvols en les zones de muntanya del nord, nord-est i nord de la Comunitat Valenciana. Les temperatures de nou tenen tendència a pujar. En el mapa de 1.500 metres d'altura veiem com de nou des del nord d'Àfrica penetra una llengua d'aire més càlida que afectarà el sud, el centre, fins i tot zones del nord peninsular, i així les temperatures colors taronja en principi indiquen que no van a patir massa canvis, avui demà tindrem més sol que avui i per tant pujaran lleugerament les temperatures. Demà encara alternança de núvols i clar al nord, a partir de migdia formació de núvols de tempesta, sobretot al nord-est de la península, algunes d'aquestes tempestes podran descarregar amb forta intensitat i les temperatures que tornen a pujar. Relativament suaus a la Corunya, amb 20 graus de màxima, 25 a Bilbao, però hi ha 30 a Madrid, 33 a Sevilla i vora 30 graus a Múrcia. Així a la Comunitat Valenciana, demà començarem el dia amb sol, algunes pinzellades de núvols baixos en les zones més costaneres, a partir de migdia, creixement de núvols d'evolució, però sembla que molt concentrats a les zones més interiors. De vesprada, eixos núvols, en teoria, han d'avançar de sud-oest cap al nord-est, afectant les zones més interiors i del nord de la Comunitat Valenciana, i a la resta tindrem alguns intervals de núvols, però difícilment plourà. Vents fluixos de xaloc i temperatures sense massa canvis o amb tendència a pujar. Les temperatures previstes per demà, així les tenim, de nou tocaran els 27-28 graus, una miqueta més altes que les d'avui a les comarques del centre d'interior i toquen els 25 graus pràcticament a totes les poblacions i observatoris ubicats en les zones més costaneres. De cara als dies següents donarem la benvinguda al mes de juny amb sol però amb possibilitat de tronades a la meitat nord de la Comunitat Valenciana, especialment a les zones més interiors de Castelló o del nord de València, amb temperatures encara amb tendència a pujar. Divendres encara serà un dia amb sol, estabilitat, alguns nuvolets i algunes tronades al nord de vesprada i atenció perquè dissabte els mapes a dia d'avui donen de nou un oratge molt rebolicat per començar el cap de setmana amb tronades que com avui arrencaran de les zones de l'interior i acabaran afectant bona part de la comunitat. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.
AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo.